El nombre d'altes als centres sanitaris de Manresa ha estat més elevat que mai en les darreres 24 hores. Més de 70 altes en un sol dia. Per contra, Manresa ha arribat a les 100 víctimes mortals per coronavirus des de l'inici de la pandèmia. Aquesta xifra significa 10 defuncions més de les que s'havien confirmat dilluns als tres hospitals de Manresa gestionats per la Fundació Altaia, Sant Joan de Déu, Centre Hospitalari i Clínica Sant Josep, i l'Hospital de Sant Andreu, gestionat per SAS. Però amb dues institucions informen que només han tingut un mort cadascuna en les últimes 24 hores, pel que les altres són defuncions que havien tingut lloc en dies passats, però de les quals ara s'ha confirmat que la causa va ser la Covid-19. El nombre de pacients ingressats amb el diagnòstic de coronavirus confirmat en els tres hospitals d'Altaia torna a baixar i se situa en 238, o sigui, 25 menys que dilluns. A més, la dada acumulada d'altes de pacients ingressats és de 408. Hi ha 120 professionals confinats, dels quals 100 han donat positiu per coronavirus.